Molt bona vesprada. Amb el concert d'aquesta vesprada finalitzarem la quarta edició del Festival Educatiu de Música Contemporània Fenso Jove, que el nostre conservatori ha anat oferint al llarg d'aquest curs 2023-2024. Aquest festival persegueix aconseguir, entre molts altres objectius, el fet que a les nostres sales de concerts tinguin una presència més gran la interpretació de repertoris musicals d'alguns dels compositors i compositores més representatius de la composició musical dels darrers 125 anys. I al mateix temps, propiciar un espai que permetisca donar més visibilitat a la tasca creativa duta a terme pel nostre alumnat i professorat en el camp de la composició musical per donar a conèixer un nou repertori de música fresca i actual. Relacionat precisament amb aquest darrer objectiu, el programa del nostre concert d'avui ens oferirà una mostra sonora que proposa l'estrena de diverses composicions musicals escrites per alumnes que estan realitzant els seus estudis de l'assignatura de Fonaments de Composició. També l'original proposta dels alumnes Jorge Gil i Tomàs Ortiz i, a més, la peça Llegada a la Villa per a flauta travessera, arpa, violí primer, violí segon i violoncel de l'alumne Josep Barberà, guanyadora de la segona edició del concurs de composició musical La Ruta de la Seda, convocat pel Conservatori Professional de Música de València en aquest curs 2023-2024. Finalment, afegir que les obres de l'alumnat de l'assignatura de Fonaments de Composició que avui s'estrenaran han estat editades pel nostre conservatori i, com no podia ser d'altra manera, quan finalitza aquest concert es lliurarà aquesta edició impresa a cadascun dels i les alumnes, que són Jesús Estellés, Sandra Sanz, Héctor Escuder, Isabel Torres, Ignacio Noguerón, Tomàs Ortiz i José Barberà. Abans de concloure, tenim un canvi de programa. José Ferrer, a càrrec de la bateria, s'incorporarà a les peces Intro, a Smooth Swing i An Afternoon Jazz, de Jorge Gil. Per acabar, m'agradaria agrair a totes les persones que han participat en les activitats realitzades al llarg d'aquest festival per la seva valuosa col·laboració i la seva predisposició excel·lent. Ana Maria Peiró, a Josep Vicentiner, que està en cabina, a Ricardo Baixauli, a Maribel Archilés, a Vicent Lluc, a càrrec de l'equip tècnic, al professorat i alumnat de les especialitats de música de cambra, Yolanda Mansergas, Maria Tamarit, Alejandro López, a càrrec de la direcció del Cor d'Ensenyances Professionals, al cor, al quartet de corda, al quartet de vent metalls, al quartet de cordes amb flauta i a l'ensemble de vent i corda. A totes i tots, moltes gràcies.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Per últim, lliurarem les obres editades als compositors i compositores. Per favor, pugeu a l'escenari Jesús Estellés, Sandra Sanz, Héctor Escuder, Isabel Torres, Ignacio Noguerón, Tomás Ortiz i Josep Barberà.